Ara anem cap a l'Alt Empordà perquè han multat una empresa càrnica de Vilamalla per contractar treballadors a través de cooperatives falses. Els feien donar d'alta per poder treballar i després els explotaven. És una pràctica habitual al sector. Un equip d'inspectors de treball es va presentar per sorpresa en aquesta empresa càrnia de Vilamalla l'estiu passat i va enxampar una pràctica fraudulenta habitual en el sector. L'empresa contractava treballadors com a falsos autònoms, però sense cap dret, en pitjors condicions que els treballadors en plantilla i cobrant la meitat de salari. S'havien de donar d'alta com a cooperativistes i si no ho firmaven no aconseguien la feina. Els treballadors falsos autònoms no tenen cap paraigua. És a dir, treballen a preu fet, al preu que els marca l'empresa i sense cap tipus de protecció social. I llavors, a més, s'han de pagar els seus autònoms, s'han de pagar les eines de treball que pot comportar 250 euros mensuals en el que és el material només per anar a treballar. Arran de la denúncia d'UGT, el Departament de Treball ha sancionat l'empresa Terfrisa amb 800.000 euros per tenir més de la meitat de falsos autònoms en plantilla, la majoria persones immigrants. Nosaltres el que hem vingut denunciant sempre és que en el cas de les cooperatives de treball associat d'aquest sector concretament, però d'altres sectors que també s'hi està produint, és que s'utilitzava la cooperativa com una manera d'intentar no respectar els drets laborals d'aquestes persones. Això pot comportar que les patrones, les empreses del sector, es repensin abans de subcontractar per aquestes vies perquè, evidentment, les sancions són molt importants. Primera sanció, una empresa càrnia per haver contractat mà d'obra barata a través de falses cooperatives. Ara el sindicat es presentarà a la causa judicial oberta i la Seguretat Social també està estudiant multar l'empresa pel temps que ha deixat de pagar les cotitzacions dels falsos autònoms. Mercè Sibina, TV3, Girona.